Nadals. Soc Pau Rivera i soc dissenyador de moda. Este any, per a concloure el concert solidari, tinc el plaer de presentar-vos ací, en directe, la meva primera col·lecció de costura, les últimes mitges. Tonet llueix un abric confeccionat en satin duquesa. És un abric en forma d'oliva, que recorda la forma de l'oliva, i este satin duquesa té una tonalitat bordeus, que recorda a la maduració de les olives. Marina llueix un vestit en escot paraula d'honor i un cos, en aquest cas, que està tot drapejat recordant els llençols que s'utilitzen per a replegar les olives. Este cos drapejat està elaborat, està confeccionat en un xantum de seda salvatge, un xantum de una tonalitat verd i disseny. Carmen llueix un vestit amb escot paraula d'honor i amb cos tot drapejat. En aquest cas, els drapejats fan al·lusió al que seria el tronc d'una olivera monumental.